Què tal? Guapíssim, això és la hòstia, és preciós. Bueno, a més has estat un guia excepcional, eh? Per un... Ja no... com venir dos vegades per saber el camí. Clar. I ara som a dalt del Besiberri, no? Ara estem a dalt del Besiberri sud, que és el més alt dels Besiberris, tot i que és el més fàcil. Aquell és el Besiberri del mig. Sí. Després ve el Besiberri nord. I això és tota la carena. La carena. I ara si em giro... Si et gires, veuràs el Comoloformo. El Comoloformo és el més alt de tota la carena. Sí. Ja es veu que té una mala pipa, que déu-n'hi-do. Ja se li veu, ja. És espectacular escoltar el soroll de l'aigua des d'aquí. Sí. Senyala'm d'on venim. Venim de per aquí baix, cap al fons, i de per allà darrere. O sigui, 1.600 metres de desnivell. Déu-n'hi-do. Des del cotxe, 1.600 metres. Sí.